haciendo el Wi-Fi. Clar, el Pirineu ve d'allà, baixa perquè allà vall d'allà, gira, gira, torna a girar, ara veurem per on gira, torna a girar i llavors agafa el Congost de Mur, que és el que va fer l'any passat, fins a trobar-se a Camarasa amb el Noguera Pallaresa. L'aigua va reig. Que fa unes voltes que dius, ostres, però si el mar està cap allà, per què li diu on va cap allà? I és perquè aquí fa tres giragonses seguides. Molt bé. Senyor, té la paraula. Informació interessantíssimes. La interpretació és, lògicament, l'aigua va canviar més pendent i va... El riu aquest, el seguit. No, tan desastre. No, que no és veritat. Thank you.
Si me veía en paz. Bueno, ya la penjarás tú. Ya te agafaré la teva. O tens copyright.